Parlarem de cases passives. Jo, sentint una mica el que han dit els companys, estic molt d'acord amb tots dos, no perquè hagi de quedar bé, sinó perquè és veritat. Amb l'Ivet ha parlat més de la part de bioconstrucció, que és bàsic, no? Vull dir, tenir aquesta idea d'anar sempre a buscar els materials més naturals possibles, no? Una cosa de les que deia que m'ha fet gràcia, perquè jo també tinc aquesta mateixa sensació, que bé, no sempre podem fer el 100% de bioconstrucció, però qualsevol percentatge és com un petit triomf, veritat? Vale? M'ha hagut de posar tota la carcassa de plàstic, però hem fet la pintura, eh? Hem fet la pintura, l'hem fet amb calç, no? O amb no sé què. Bueno, hem d'anar provant que això cada cop vagi més, i cada cop, per sort, ens ho posen més fàcil. Vale? Jo, amb l'últim projecte que estic fent, tinc que ficar pintura al silicat sí o sí, perquè tinc precisament un problema d'humitat, si hem de deixar sortir l'aigua cap a fora, la humitat cap a fora, vale? I una pintura plàstica ja me l'estan col·locant a 3,50 € al metro quadrat, i la pintura al silicat me l'estan col·locant a 5,50 € al metro quadrat amb qualsevol tipus de colorant, amb la qual estem ja amb preus molt, a veure, sobretot amb petites quantitats, molt assumibles ja. Vale? Vull dir que això és, com deia la Ivet, fer-se passat, preguntar molt. I amb el senyor Lluís Grau, pues, ha dit grans veritats, i sobretot ha parlat d'estratègies que són molt, molt vàlides aquí al Mediterrani, com són la ventilació i la inèrcia tèrmica, sobretot, no? I coses que veureu més en concret amb mi, bueno, perquè em toca parlar d'aquest paraulot, aquesta passive house, que és una cosa així una mica que ve del nord i que, bueno, és una estratègia, diguéssim, que està, és veritat que està més adaptada al cas d'hivern, però també és veritat és que s'està demostrant que és molt eficaç quasi en qualsevol clima. I m'explico. És una, diguem, és una manera de construir que va a lo més eficient a nivell de guanys, a nivell de guanys, i a nivell de pèrdues hi ha moltes mesures, però es queda, diguéssim, amb les més eficients. I això ara s'està estudiant molt, perquè precisament s'està ja començant a construir molt amb climes templats i càlids, i la propi gent de Centre Europa, no, veuen que val molt la pena estudiar la massa d'inèrcia, i val molt la pena estudiar la ventilació amb el cas nocturn. Amb el programa de càlcul que fem anar habitualment, doncs s'està ficant molt, bueno, s'està avançant molt amb aquests anys amb això. Si pots passar, sisplau. Bé, us presento la primera casa passiva. Perdó, la primera casa amb estàndard passiu. Després ja explicarem una mica la diferència, si no, no em criticareu. Es va fer l'any 91 a Alemanya. No era res més que una primera prova i error, a veure si funciona. I a veure si, bueno, és un banc de proves continu, aquest. El més bo és que els resultats de càlcul han funcionat bastant bé amb la realitat d'allà, d'acord? Quatre cases unifamiliars amb, diguéssim, amb filera. Passes la següent. L'estàndard passiu, què és? Doncs parteix d'una estratègia molt bàsica, que és, bueno, passiu, ja sabeu, per el que ha comentat també el senyor Grau, és intentar, diguéssim, amb el propi disseny, fer el màxim possible per ser eficient, no? Una mica el que m'agrada a mi també molt és exprimir les condicions del clima que hi hagi, exprimir-lo, no? A part d'això, diguéssim, és una estratègia, pot ser vàlida qualsevol altra, vale? És una de les possibilitats que teniu per apropar-vos a la molta eficiència energètica. Bàsicament, què és? És un mètode en el qual el disseny de l'edifici té tan poca energia que pràcticament no necessita un propi sistema de calefacció.
L'edifici, diguéssim, s'ha de ventilar perquè hi ha unes persones que viuen a dins, que treballen a dins, que fan coses a dins, consumeixen l'oxigen de l'aire, emeteixen CO2, i aquest aire s'ha de renovar higiènicament, no? Doncs una mica l'estratègia és ser tan eficient com perquè l'aire ens pogués portar aquest mínim de calor que sigui necessari, vale? L'estàndard és això, no és res més. Pots passar? Què no és l'estàndard passiu? Doncs tot el que ha de veure amb bio. I estem en un lloc on parlareu molt de bio, doncs no és bio. Si passa a la següent, és un estàndard pura i llanament d'eficiència energètica, d'acord? No parlem d'ecologia ni de materials, ni parlem d'anàlisis de cicle de vida, ni l'anàlisi global, ni de la cuna a la tumba i totes aquestes coses, no en parlem. Evidentment, un edifici amb estàndard passiu pot no tenir res de tot això o pot tenir tot això també, d'acord? Vull dir que una cosa no treu l'altra, d'acord? Si pots passar. Encara que la foto és molt dolenta, està treta dins d'una pàgina web molt interessant, es diu passivhausprojecte.de. Aquí hi ha un banc de dades de projectes a nivell mundial bastant important, de projectes nous i de rehabilitació, d'acord? Aquesta és la primera edifici amb rehabilitat amb components passius, és a dir, jo tinc un edifici nou i un edifici antic, el vull rehabilitar, com que ja sé el que passa amb un edifici nou, vale, quins gruixos, quines estratègies he utilitzat, faré el mateix o molt semblant amb edifici rehabilitat, a veure què passa. Vale? Pots passar? I que és l'estàndard, bueno, li diuen d'una altra manera, és com Enerfit, és com tornar a posar en forma, vale? I seria l'aplicació dels conceptes de l'estàndard passiu amb rehabilitació d'edificis existent, vale? Es parla d'una rehabilitació amb components passius, components passifaus, vale? Amb aquest és un necessari, com encara més necessari, un estudi exhaustiu dels ponts tèrmics. Si segueixes? I per què aquest estàndard? Bàsicament la meva aposta personal, però ja us dic que és una cosa que es pot fer o no fer, o fer en part, o mesclar amb altres estratègies, no hi ha cap mena de problema, perquè és una cosa que s'està implantant a nivell del món, i és molt robust, és un sistema molt, molt robust amb quasi un qualsevol tipus de clima. Hi ha climes que funcionen alguna cosa millor, amb climes que funcionen alguna cosa pitjor, on no es pot arribar a eficiències absolutament excel·lents és al desert, al Qatar i en llocs d'aquests, a Aràbia Saudita i aquest tipus, però tot i això hi ha unes eficiències energètiques molt grans. Passa? I per què? Doncs perquè permet fer qualsevol tipus de cosa que, vull dir, no ens hauria d'estar limitat la nostra capacitat com a arquitecte, sigui millor o pitjor. Podem fer de tot, podem fer amb fusta, amb formigó, amb plàstics, com vulguem. Podem fer una forma més moderna, podem fer una forma més tradicional. Podem fer blocs, podem fer qualsevol tipus de cosa. Per què? Perquè és un estàndard energètic al final, vale? Passa. Edificis d'oficines, residències, passa. Aquests últims m'agrada perquè això és un pavelló esportiu absolutament impressionant. Al sud d'Alemanya, allò és un parc de bombers, un centre tecnològic, i això d'aquí és una església. Vull dir que és una cosa bastant, bueno, té una variabilitat molt important. De fet, és com la vida misma, vull dir que es pot aplicar a tot arreu. I quina estratègia usa l'estàndard passiu? Passa. Seria
el passiu contra l'actiu, diguéssim, és dissenyar bé i tenir un lloc on estem molt capacitats per absorbir lo que la funció d'aquest objecte, no? O fer-ho a base d'energia. D'acord? I podem fer-ho de les dues maneres. Jo personalment trio algo que s'assembli amb això, no? Amb algo que ja veieu amb la càmera termogràfica el que passa. El disseny potser es podria millorar, evidentment, però l'important aquí no és tant el disseny, sinó què és el que passa dins el disseny. Aquí l'important no és la pròpia cafetera, és important el cafè, ens interessa el cafè calent, mantenir el cafè calent, d'acord? Això és l'important. És important el nostre confort a dins dels edificis, d'acord? I quin és l'enfocament? Pues, bueno, una mica aplicant el que dèiem, com deia el senyor Grau, amb un edifici d'habitatges convencional o en qualsevol edifici estem partint, ara ja menys, ja calen menys watts de potència, ja estem potser amb un codi tècnic una mica més o menys bo, amb un classe C o així, ja estem potser a 50 watts de potència, d'acord? I ens estem començant a apropar aquí, amb aquest pas, no? Però, bueno, en edificis antics estem parlant d'una potència instal·lada, màquines, a 70, 100 watts. Estem treballant amb un aspecte intermig, diguéssim, amb el qual pues, fiquem més aïllaments, fiquem més... més aïllaments a dalt, a baix, ens preocupem pels vidres, vale? I bueno, el resultat és que necessitem, posem instal·lacions diferents, posem instal·lacions, però encara són bastant grans, diguéssim, no? Diguéssim, el cas extrem de l'estàndard passiu seria maximitzar-ho això tant com podem perquè només amb aquesta ventilació higiènica en tinguéssim prou. Vale? El resultat és que només amb 10 watts de potència n'hauríem de tenir prou. D'acord? I això per què? Doncs una mica per una política de que es pugui pagar també tot això, no? Pues un retorn una mica dels costos. Hi ha dos punts molt interessants, que és la banda dels 30-50 kWh de gast energètic, el que diem les cases de baix consum. Per què? Perquè necessita poca tecnologia, necessita poca inversió en gruixos excessius d'aïllament, necessita, diguéssim, poca tecnificació, coses, recursos molt, molt complicats o unes finestres molt complicades, d'acord? Tenim uns consums interessants aquí, d'eficiència, i ens costa pocs diners en comparació amb un, o gairebé zero en comparació amb un edifici, diguéssim, a l'ús, d'acord? Un cop volem ser més eficients, passa una mica com amb l'aïllament, d'acord? Sabeu que els 5 primers centímetres d'aïllament rendeixen molts més que els següents 5 i que els últims 10 que fiquem, vull dir, això està claríssim, no? Doncs una mica el mateix, cada cop que volem ser més eficients, doncs es costa més calés proporcionalment, no? Això es dispara, d'acord? Doncs, bueno, trobem un equilibri. Quin escull l'estàndard passiu? Pues seria en el moment en què, si jo dic que puc portar el resto de calor, és només un resto de calor, són 2-3 graus a l'hivern i a l'estiu, és molt poca cosa. Com que ho puc portar amb la ventilació, no em calen radiadors, no em cal quasi caldera, caldrà per altres raons, per aigua calenta o pel que sigui, no? Però no per la calefacció. O per l'aire condicionat, puc fer servir aquest sistema de ventilació, llavors recupero part del sobrecost, no? Vale, segueix. I quan gasta un edifici passiu, passa? Ostres. Gasta el que gasta aquest ventilador, vale? Un secador de cabell. Bueno, pues té una potència suficient, en aquest cas, passa, doncs, per escalfar 120 metres quadrats. Penseu que aquest secador de cabell són 1.200 watts, vale? A 10 watts, doncs el compte és ràpid, d'acord? La idea és una mica aquesta, diu, no, com pot ser? Pues bueno, sent quasi extremadament eficient, d'acord? Vale, passa.
Segueix? Bé, això amb números, com ho fem? Doncs bueno, al final nosaltres no podem dissenyar un edifici a base de potència, de la potència és pels aparells, vale? El que acabem dissenyant. Nosaltres dissenyem a base de demanda energètica, de gasto energètic, pas d'energia d'un costat a l'altre. Per això necessitem passar aquests 10 watts d'energia per metro quadrat a quilowatts hora, perquè els quilowatts hora a base de coeficients de conductivitat i a base de qualitat de materials sí que ho podem comptar. Vale? Si nosaltres passem per sota de 15 kWh de calefacció i 15 kWh de refrigeració, molt segurament podrem escalfar només a base a l'aire higiènic. D'acord? Amb estàndard de rehabilitació serien 25 kWh. Dic, bueno, com que et costa més i quasi és impossible arribar a 15, doncs som una mica més, vull dir, és arribar prou a baix. Fer els 25. Bueno, això no serviria de res si després de fer una demanda de calor i de fred molt baixa, diem, bueno, pues ara posem uns electrodomèstics de... Recordo quan estava treballant a Alemanya, diu, no ho aconseguirem, no farem una casa passiva, malament amb aquest edifici. Diu, per què? Diu, el client diu, voldrà ficar una secadora? D'aquestes de... i voldrà ficar una nevera d'aquelles americanes, d'aquelles grans i que tenen la porta i no sé què, no? I que gasten un munt, no? I pues, ja no ho farem. Per què? Perquè tenim aquest altre paràmetre, que són 120 kWh per metro quadrat any, que engloba les altres energies de l'edifici, és a dir, aigua calenta sanitària, electrodomèstics, electricitat, equips auxiliars, tot. Tot el que té referència a energia. Vale? Però no de demanda final, sinó de demanda primària total. És a dir, ja té en compte, és l'únic paràmetre una mica més ecològic, per dir-ho d'alguna manera, perquè ja té en compte d'on prové la font d'energia, d'acord? Evidentment, per aconseguir això estarem molt millor si ho fem amb estufes de llenya, amb biomassa, amb el que sigui, que pas de a base d'electricitat, d'acord? Aquest paràmetre és bastant holgat. Vale, és un paràmetre que no és massa... hi ha altres estàndards, o sentireu parlar d'altres edificis que van molt més a baix d'aquests 120. Jo he sentit a parlar d'alguns de 50 o de 60. Vull dir que es pot anar molt, molt a baix aquí. Bé, i una cosa que és molt important, que és amb l'estàndard passiu, que és el que es diu un test de pressió, que ha d'estar per sota de 0,6, ja ho veurem després, vale? Quedeu-vos amb el número 0,6 i si és amb renovació amb 1. Això per què es fa? Això es fa per saber que tenim una qualitat dels tancaments acabada i que tenim una pell que està, diguéssim, contínuament hermètica. O sigui, l'exemple ràpid, una finestra tanca molt bé, vale? Però el col·locador me l'ha col·locat malament i, diguéssim, entre la finestra i l'obra em queda un pany sense res, no? Pues no hem fet la feina bé, vale? Hem d'esmerar. Bueno, jo crec que en general el que més ens està costant és tenir la tecnologia de, no tant d'elements sinó de mà d'obra, vale? De la capacitat del personal, dels tècnics d'arribar amb aquest. És realment la criba quasi a tot arreu. Passes. I com ho realitzem això? Pues, estem parlant d'eficiència energètica, fem balanç energètic. És una gran suma el que fem al final, d'acord? Mirem guanys i mirem pèrdues. Vale? Durant tot l'any tenim uns guanys solars per finestres, guanys solars per paraments també, guanys per fonts internes i unes necessitats finals de calor. Per contra, tenim també unes pèrdues, d'acord? Pèrdues per finestres, sobretot, pèrdues per cobertes, pèrdues per parets, pèrdues per terreny i les pèrdues per ventilació, d'acord? Com que hem de ventilar, també perdem per ventilació, d'acord? Això és el que us parlava de la lletra, que és horrible. Vale. Però bé, doncs és això, bàsicament. És números,
i veure i afinar fins allà on es pugui, vale? Per això. Per això que hem de fer, lo més important i lo que intuïció ens diu i lo que l'experiència com a projectistes ens diu és que lo primer que hem de fer és exprimir al màxim les condicions d'aquell terreny o d'aquell terreny o d'aquella casa a rehabilitar. Sempre exprimir al màxim. Per què? Perquè exprimint tenim la meitat, com a mínim, la meitat del camí recorregut. És a dir, tenim, si hem vist que un edifici normal s'ha d'escalfar amb 70 o 100 watts de potència, fent les coses bé, potser amb 50 o amb 60 ja ens en sortim. D'acord? Vull dir que amb això sempre ens anirà molt bé. Si passes... Bé, a partir d'aquí, pues, diguéssim que hi ha un primer paquet de coses importants a fer. Vale? Que després se complementen amb moltes altres i algunes de molt importants, com bé ha dit el senyor Grau, que és la inèrcia tèrmica i la ventilació. Però sobretot, el que s'ha comprovat, sobretot per clima fred, és bé que hi ha unes coses que són molt, molt eficients de fer. La primera, evidentment, és aïllament tèrmic. Vale? Vull dir, amb inèrcia o sense inèrcia, si no tenim aïllament tèrmic, no estem fent gaire cosa. Vale? No és el mateix una paret, diguéssim, d'una superfície sense aïllar que aïllada. La mateixa paret, la mateixa superfície, pot perdre un 80% o un 90% menys. Vale? La mateixa paret, la mateixa superfície. Depèn de com dissenyem. D'acord? La mateixa coberta, si té 6 centímetres o en té 24, ja sé que estic parlant de gruixos importants, però la comparació és la mateixa, és un 81% de millora. Vale? Amb el disseny de l'edifici tot exactament igual com nosaltres havíem pensat. D'acord? Passes? La segona cosa que fem és ponts tèrmics. Ponts tèrmics minimitzats al màxim, vale? Fins i tot a l'extrem, doncs, amb aquest dibuix, doncs, bueno, veieu que hi ha el forjat, que es passa l'aïllament pel davant del forjat, que es tracta aquesta junta, vale? Però aquí s'havia de ficar una cartela d'unió amb l'exterior, perquè aquí hi ha un passant per manteniment, per fer tot, netejar els vidres, fer el manteniment de la façana, el que sigui. Doncs bueno, s'ha arribat fins i tot al punt de dir no, és que això ho calculo estructuralment perquè em val la pena, perquè aquest edifici està fet tot a base d'aquest tipus de peces, d'acord? I aquí trenco el pont tèrmic d'això, d'acord? És molt important, passa, resseguir la pell de l'edifici i anar buscant punt per punt tots els possibles punts de conflicte i intentar resoldre'ls ja pensant com s'han d'executar, perquè diguéssim serà, si ho pensem així, és realment molt més fàcil. Fins al punt de que, doncs, bueno, si hem de pensar com es farà per poder projectar, per saber per on passem aquesta línia, moltes vegades aquest pensament de com s'acabarà fent ens determina com serà la solució, si per davant, pel darrere, d'una manera o d'una altra, de passar l'aïllament per un costat o per un altre. Això és quasi més important, això, que tinguem un aïllament extremadament important, d'acord? Moltes vegades els ponts tèrmics ens fan perdre més quantitat d'energia de la que, diguéssim, em sembla que no el tinc aquí l'exemple, però bueno, penso que era amb una façana amb 20 centímetres d'aïllament, que tenia un pont tèrmic a la part de dalt amb un forjat totalment sortint a fora, el que es perdia per dalt del forjat, evidentment hi ha bastant gruix d'aïllament, no? Però el que es perdia per dalt per forjat és equivalent a 4 metres d'alçada d'aquella façana. 4 metres, només per aquell punt. Només ficant un aïllament, limitant-lo a 6 centímetres, aconseguim que aquella pèrdua equivalgui només a 50 centímetres. Dic alguna cosa més perquè no em vull equivocar, em penso que eren 34 centímetres, però pot ser alguna cosa més, d'acord? Vull dir que al tanto amb els ponts tèrmics, vale? I per tant s'ha d'anar resseguint inclús connexió vidre amb la paret exterior, terra-paret,
paret, sostre, tot això s'ha d'anar treballant i retreballant. Passa? La tercera part és el control de fugues. M'he saltat la... Ah, sí, la tercera és aquesta. Vale. Passa millor a la quarta. Finestres de gran qualitat. No cal arribar a això, vale? El que sempre dic. Això és el Rolls Royce. Això són triple vidre. És una finestra de fusta, aquesta sí, amb alumini fora, perquè aquelles coses del manteniment. Ja sabem que, això no hi ha cap problema, no? Però bueno. I fins i tot el marc també té ruptura de punt tèrmic. Vale? Doncs al tanto amb això. Hem mirat les parets, ara mirem les finestres, que siguin unes finestres que siguin bones. Ojo, que siguin unes finestres que amb el nostre balanç energètic guanyin més quantitat d'energia, sobretot a l'hivern, de la que perden. Vale? Perquè és el gran captador d'energia, són les finestres. Vale? Si no, si amb el balanç estem fent malament això, hem de seguir dissenyant l'edifici, no hem de continuar. Vale? Sempre més guanys que pèrdues per aquí. També la col·locació de la finestra és molt diferent. El resultat, fent-ho d'una manera, no es veu gaire bé, però d'una manera o una altra. El que vull dir és si protegim el marc de la finestra, si fem una bona continuïtat entre un aïllament i la finestra, aconseguim que aquest Rolls Royce segueixi sent un Rolls Royce 0,80. Vale? Una U de 0,80 que és molt baixa, d'acord? Si no la tractem bé, resulta que aquesta finestra ja no ens hagués calgut que fos tan bona, perquè fa U20, una U s'empitjora a U20, perquè aquí tenim un pont tèrmic, d'acord? Doncs tots aquests detalls, tirem enrere, perdona'm. aquest, molt bé. Quan hem fet això, anem reduint superfícies a tractar, per dir-ho d'alguna manera. Tractem la superfície més gran, que són els paraments, les cobertes i el terra, tractem les finestres, ara tractem els huecos que hi ha entre els elements. Vale? Sistemàticament el que fem és sellar una finestra que se suposa que està molt ben feta, vale? Quan veiem que no s'ha tractat la junta i que per tant per aquí passa aire. Com ho sabem això? Doncs amb el test de pressió que hem dit abans que ens havia de donar un resultat molt baix. Vale? Què és un test de pressió? Pues posem una, el que en diuen la puerta soplante, el blower door, ho posem amb una porta de l'edifici, tanquem tot i fem amb aquell ventilador que hi ha allà baix, fem sortir aire. Si surt aire, entra per un altre costat, perquè si no la casa es trencaria per algun lloc. D'acord? Per què això? Pues perquè llavors podem anar repassant, fins i tot amb el dit es pot notar, no cal gran cosa, veiem on tenim escletxes i on podem millorar. D'acord? I la idea és fer servir materials i fer servir sistemes que sistemàticament ens resolen aquests punts. D'acord? Passa. Següent. Vale. I arribats a aquest punt, arribem al, diguéssim, a el que ens marca l'estratègia que hem dit que faríem anar. Si us recordeu, dèiem que ens interessava reduir molt la despesa, perquè llavors tindrem un sistema higiènic que ens anirà tirant l'aire que necessitem per higiene, perquè no tinguem massa congestió de CO2, o per intentar treure la pol·lució que hi hagi dins de la casa, treure-la fora. Doncs bé, fem servir aquest sistema d'impulsió d'aire per preescalfar i prerefredar l'aire. Vale, com ho fem això? Doncs fem passar el sistema, diguéssim, de tubos d'anada i de retorn, de manera que tot el sistema s'ajunta amb aquest punt i amb un recuperador de calor podem arribar a aconseguir moure tot l'aire i per tant, bé, en definitiva, aquí el que serveix és per reaprofitar la calor que porta l'aire de sortida, que ja hem escalfat, d'acord? El podem transmetre a l'aire d'entrada i així recuperem fins a un 90% d'energia, d'acord? El sistema funcionaria només amb dos ventiladors, en principi. Vale? Passa.
I per què renovar l'aire? Bé, jo sóc partidari de renovar-lo automàticament. Hi ha companys que creuen molt en la ventilació natural, o en la ventilació de l'usuari. Si l'usuari és un bon gestor del seu edifici, no tinc res en contra, d'acord? El problema és que trobar-lo. Tampoc no hi ha tants bons gestors, no? Vale? Renova automàticament l'aire, per tant aquella sensació de congestió no la tindrem, veritat? Per exemple, pues, quan hem dormit tota la nit, l'ambient interior pot estar bastant congestionat de l'habitació, d'acord? Doncs aquesta sensació no la tenim, no? També té altres efectes, que és redistribuir el possible calor acumulat, per exemple, a la zona sud. Pot redistribuir perquè tu extraus aquell calor i amb el recuperador de calor el tires en altres zones, no? Però bé, si passes... I per què això? Perquè està demostrat des de fa molts anys. Això em pensa que poso aquí 1838, el senyor Pettenkofer ja va fer un primer estudi en el qual deia que el ser humà, a partir de 0,1% de CO2 a la proporció de l'aire, comença a no rotllar massa bé. Cansament, dolor de cap, falta d'atenció, tot això que passa a les escoles, la segona part de la lliçó, vale? Doncs tot això és degut a això. Vale? I intentem amb aquests sistemes d'aire que no passi això, d'acord? Passa? A part té altres coses, té altres avantatges, té realment un gran confort energètic, però passaré perquè ja m'estic menjant el resto del temps, de fet ja me l'he menjat, passa. I sobretot, totes les estratègies d'estiu que siguin possibles les hem d'intentar col·locar. Sobretot la protecció solar, evidentment, perquè si el sol ens ve molt bé a l'hivern, a l'estiu és terrible, és matxaca. Llavors, és molt important, amb aquest estàndard, estar molt ben aïllat, vol dir que conserva molt bé la calor i conserva molt bé el fred. Vol dir que si a l'estiu entra calor, ho tenim magre, d'acord? Llavors tornem a ser molt ineficients. Llavors la manera més fàcil de fer-ho és intentar tenir protecció solar al màxim. Cosa que hi ha, doncs, amb façanes ventilades, cobertes ventilades, com vulgueu, vale? I els sistemes de ventilació nocturna també s'han demostrat que són molt, molt, molt eficients. La petita avantatge és que amb estàndard passiu, diguéssim, ja podem pensar en fer un petit principi de forçat, vale? Podem forçar la màquina que vagi al màxim durant la nit i que tregui alguna cosa més de ventilació, si es vol. Però sempre la ventilació nocturna és molt bona. Vigileu, compte amb les ventilacions, amb les orientacions a l'estiu, vale? Allò de que el sud a l'estiu és per on més calor entra, mentida, vigileu. Vull dir que quan dissenyem al sud, a l'estiu és la quarta, i quasi et diria que quasi igualada amb el nord, lloc per on ens entra més calor. Vull dir que ojo amb el disseny. I quan em costa la broma? Passa. Tenim una eina de càlcul. Passa. Podem calcular molt bé i podem fer una sèrie de càlculs amb una eina que és amb un Excel, que és relativament senzill, és molt enginyeril, vale? Això ho van començar a fer els enginyers, i llavors, pues, bueno, és molt enginyeril això, vale? Però és una eina molt potent, encara que és càlcul estàtic. Per això no calcula massa bé el que és ventilació i inèrcia tèrmica, però són càlculs de dinàmic, vale? de hora a hora, d'acord? Però la contrapartida és que és de molt fàcil ús i de que dona una versatilitat i una rapidesa de càlcul amb el qual, mentre estàs projectant, pots anar millorant, vale? Passa. I per què hem de canviar? Bàsicament perquè per mentalitat, hem de canviar la mentalitat, hem d'anar cap aquí. Estem parlant de factors de 7, factor 10, grans factors, passa. També pels ajuntaments, si hi ha algú d'Ajuntament o de Generalitat o qui sigui ens escolti, s'han fet campanyes d'eficiència energètica per substituir elements
amb factors molt més baixos, vale? És un tema de mentalitat, tenim les eines, ho podem fer, passa. I també perquè la mentalitat és bàsica. Aquí és un estudi que sempre trec perquè és preciós veure com amb edificis iguals, vale? Low energy, de baix consum, veieu que tots els consums són bastant alts, vale? Però així la mitja està bastant a prop de lo calculat, el comportament dels usuaris és absolutament dispar. Hi ha usuaris que gasten 40 i hi ha usuaris que gasten 100, o sigui, gasten més del doble, només perquè la mentalitat d'aquell usuari no és, o sigui, no té ficat al cap que realment la seva eina, que és el seu cap, és el que més eficiència energètica aconseguirà, d'acord? Però és que la gràfica és absolutament la mateixa amb Passive House, amb qualsevol tipus d'edificis, és així. És a dir, teniu un usuaris de cases passives que gasten no 15, gasten 5, i tenim usuaris de cases passives que gasten 30, d'acord? Llavors, la mentalitat és superimportant. Els tècnics ens posem la medalla aquí, vale? O me posaria jo la medalla, per què? Perquè el que més gasta aquí gasta menys que el que el més conscient aquí, vale? Però bueno, la mentalitat és molt molt important. Per què més? Per norma, vale? Perquè d'aquí a 2020 ens hem de posar totes les piles. No ho hem fet durant tot aquest temps, ara ha sortit a correcuita la llei de certificació, veritat que ha sortit fa 2 dies i ja l'hem d'aplicar al juny. Doncs ara tots a córrer perquè el 2020 Europa ens diu que hem de gastar quasi nul. Vale? Que serà quasi nul, encara no ho sabem, vale? Però quasi nul. I passa, i sobretot, per confort. Vale? Hi ha una part final, però jo crec que ho deixaria aquí. Moltes gràcies.